Benvinguts al programa Què mengem per Nadal, en què us presentem un reportatge sobre els menjars i les tradicions nadalenques arreu del món, perquè gaudiu de noves cultures i que pugueu aprendre d'elles. En què consistirà, Sara? 3 persones ens expliquen com celebren gastronòmicament el Nadal. En primer lloc, la Marina, alumna de primer de batxillerat, parlarà de la tradició del menjar a Itàlia. Després ens explicarà la tradició de Perú de la mà d'en Kenki. I per últim tenim a la Sílvia, que ens explicarà les tradicions catalanes. Us deixem amb el reportatge. Jo soc d'una ciutat, una petita ciutat del sud d'Itàlia, que es diu Grottaglie, de la província de Taranto, i es troba en una regió que es diu Puglia. Les tradicions que es fan depèn d'on és, si és del sud o del nord. Per exemple, en el sud d'Itàlia, d'on soc jo, el 22 de novembre ja es comença a fer l'arbre, perquè nosaltres mengem com unes coses que es diuen pettole, que és com un pa, un salat, i des d'allà es fa l'arbre, però per exemple en el nord es fa ja des del 8 de desembre. I nosaltres per Nadal celebrem el 24, no mengem carn, és prohibit, mengem peix o brou, i el 25 mengem ja carn, i es menja també com a dolç el panettone i el pandoro, i per exemple si ets del sud d'Itàlia, menges, sobretot del Nàpols, menges com unes coses que es diu mostaccioli, que són unes coses com d'avena i de xocolata, i el panettone i el pandoro i ja està. El 6 de gener nosaltres no tenim reis, tenim una bruixa que es diu Befana, no porta regalos però porta caramelos. No sé precisament les tradicions dels orígens d'aquests menjars, però sé un que és de Setmana Santa, que es diu colomba, i és com un panettone però diferent, que ja porta com sucre a sobre, i es menja com a restes del panettone. I d'aquestes restes del que queden, dels panettones que no s'han vengut, es menja aquesta. Hola, em dic Kenki Wamuramego, jo soc de Lima, una ciutat de Perú. Normalment es celebra només la Navidad i l'any nou, i no es celebra la jornada de Reis. Normalment el que es menja és el gallindi i com dolça el panetó. Un dels plats més típics que tenim és el ceviche, que és molt conegut, i l'arròs xaufa. Hola, em dic Sílvia i soc de Barcelona. Celebro el cagat jo des de ben petit amb la família a casa, el Pare Noel amb els 4 membres i després els Reis. Acompanyem aquestes tradicions amb canelons, amb sopa de galets pel 24 de desembre. De ben petits cuinaven els avis, però com ja no estan capacitats ens demanem càtering, que ens surt encara més bo. I demanem sopa de galets i canelons. Aquests menjars són d'origen català, que si encara no ho heu provat us motivo a provar-los, ja que estan molt bons. Com heu vist del que han dit la Marina, el Kenki i la Sílvia, no margem per viure, sinó que vivim menjant, que és molt diferent. Per això és tan important menjar a la nostra cultura. El menjar també afecta a tots els nostres sentits, i gràcies a ells ens podem transportar a diferents moments. Per exemple, un menjar et pot portar a la teva infància. Per això tenim aquesta cultura culinària, perquè és una cosa que ens ajuda a gaudir d'una millor vida. Sí, estic d'acord amb el que dius, Javier. Cada cultura celebra aquestes tradicions amb una alimentació diferent, però totes tenen una cosa en comú, i és que són aliments antics amb un rerefons en la cultura d'aquell lloc. Esperem que aquest programa us hagi agradat i que hagueu gaudit i après més sobre les tradicions nadalenques a diferents països d'arreu del món.